ja sabeu què passa a Porta Moscou, tenim un repte molt especial que anem posant a diferents formacions del Principat d'Andorra. Els volem conèixer millor i per això els demanem dues coses. La primera, que ens interpreten un tema propi, i la segona, que recuperin un tema llegendari de la història del Festival Europeu de la Cançó. Avui els Access Rain s'han atrevit a agafar un tema molt metal, ni més ni menys que els Lordi, amb el seu Hard Rock Hallelujah. No podia ser d'una altra manera. Així doncs, escoltem aquesta nova formació del Principat d'Andorra que segur us sorprendrà moltíssim. Access Rain, formació que neix fa 10 mesos. Estil rock dur. Influències: Metallica, Barón Rojo i Iron Maiden. Al setembre s'incorpora Jonathan Marchand, qui es converteix en teclista i compositor del grup. El tema que hem triat és Respira. És un tema que neix d'un regal a una persona molt especial, la qual atravessava un moment difícil, i aleshores doncs, una mica per animar-la i això doncs, vam decidir crear una cançó que parlés una mica de les situacions de la vida i una mica una solució, que com seria respirar. No? Respira. Estaven en el local i no sé com va sortir, això és més heavy que una lluvia de hatxes. Algú el va traduir a l'anglès i Access Rain. Som una miqueta versions. I passem una miqueta per, des d'un rock una mica clàssic com AC/DC, després anem passant cap a hard rock, metal i una miqueta de metal melòdic, sobretot amb la incorporació dels teclats. Vam escollir la cançó de Hard Rock Hallelujah de Lordi, que va guanyar el 2006 al Festival d'Eurovisió, perquè era la que més apropava a l'estil del nostre grup. I era, per nosaltres és la més divertida que s'ha fet mai a Eurovisió, que trenca amb tots els estils que s'ha fet mai. Pot ser una plataforma en el sentit de que un cop es donen a conèixer per allà i sempre pugen a l'escenari i un cop que estan allà ja són coneguts. Ja no són aquells que toquen al poble, són els que estaven a Eurovisió. Em sembla que el que més pot funcionar doncs, és un grup que faci un estil que ressalti de cara als altres. Aquí veig dos vessants, no? La vessant, la primera, la que més m'agrada potser és la de promocionar a grups o cantants d'Andorra, compositors, etc. La segona vessant és la de promocionar el país. És una forma, pues, de una publicitat per Andorra. Andorra és un país petit, és un país que viu del turisme i la veritat és que la imatge que veu milions de persones, no? Pues afavoreix bastant Andorra.